Llegim o què? Esteu escoltant l'episodi 226 del programa Llegim o què de Ràdio Castellterçol. Ens disputarem a obrir la nostra secció sobre àlbums il·lustrats de la mà de la col·laboradora, la Montse Torrents. Aquí passo a saludar, que tinc aquí al meu costat. Molt bona tarda, Montse. Bona tarda, Pilar. Quantes ganes tenia de recuperar la teva presència al programa, perquè fa moltes setmanes que no venies. I aquesta secció, sí, jo també la trobava a faltar realment, però sí. Aquí som. Aquí som. Aquesta vegada les agendes s'han pogut quadrar i ja costa, però sí. Estic encantada. Doncs som-hi amb aquesta secció d'àlbums il·lustrats, aquests llibres que tenen molt poca paraula escrita i molta imatge, molta il·lustració preciosa. Què ens portes avui? Doncs avui porto una proposta gairebé podríem dir-ne que gastronòmica, perquè parlarem de la millor sopa del món. La de Castellterçol. Ja sabia que m'ho diries. De fet, pensava, potser és una mica agosarat parlar de bones sopes i escudelles aquí a Castellterçol, que de bones escudelles en saben una estona. Però, perquè saps que pels vols del Carnaval fan aquesta festa de l'escudella amb tantes olles bullint a la plaça i que tot el poble s'omple d'aquesta flaire i del gust d'aquesta escudella tan bona. Però ja veurem com aquesta millor sopa del món que porto i la de Castellterçol tenen bastant en comú. Veiem. Anem a pams. Doncs aquest àlbum, La millor sopa del món, es tracta d'un text escrit per la Susana Isern i il·lustrat per la Mar Ferrero. És publicat per Oco Editors l'any 2015, que ja ha importat algun altre llibre d'aquest segell editorial de Pontevedra. Si recordes, al principi dels programes que vam parlar de La princesa del Vendrell, que és també d'aquest segell editorial. Sí. Per cert, que no sé si ho vam comentar, però l'il·lustrador del llibre de la princesa, el Javier Solchaga, ens va contactar per l'Instagram felicitant-nos pel programa que li va agradar tant. Que bé, això sí que fa goig. Sí, això sempre que ens contacten els autors fa moltíssima il·lusió. Molt bé. Doncs aquest conte de la millor sopa del món ens situa en un dia fred d'hivern on una tempesta agafa per sorpresa els habitants del bosc. Enmig del bosc, en una cabana amb molt de caliu, hi ha la senyora Tortuga que està posant l'olla a bullir per fer una sopa. Clar, al mig d'aquesta tempesta enganxa el conill allà desprevingut i veu la llum de la cabana, se sent atret i va a trucar a la porta a veure si la senyora li pot oferir refugi. I ella, com que és molt amable, el fa passar i li explica que està començant a fer una escudella. I el conill treu de sota l'abric un farcellet de pastanagues i li diu: doncs posa-li, que així serà més bona. I mentre van fer empatar la xerrada, allà anar bullint el xup-xup de l'olla, tornen a trucar a la porta. Aquest cop, un altre personatge, el cérvol, que també li agafa la tempesta, el fred, la neu i veu la llum i truca per refugiar-se una estona. Quan li expliquen que estan fent l'escudella, el cérvol treu un altre farcellet amb fruits vermells perquè el puguin posar a l'olla. Això va passant, no passa gaire estona, que tornen a trucar a la porta, amb tan fred que feia fora i tan bona olor que començava a sortir de la xemeneia de la cabana de la Tortuga, doncs ja et pots imaginar que molts més animalons van anar venint i cadascun que desfilava per allà, la guineu, el teixó, l'os, l'esquirol, cadascun aportava una cosa per posar dins d'aquesta olla. En acabat, es van asseure tots a taula disposats a provar aquella escudella que feia tan bona olor i quan van tastar la primera cullerada van quedar tots en silenci, es van mirar i van estar tots d'acord en una cosa. Aquella era la millor sopa que havíem provat mai. Intrigats, van preguntar a la Tortuga quin era el secret d'aquella sopa tan deliciosa. I la Tortuga els hi va dir: però això no ho desvetllarem ara. D'acord. Ho deixarem que ho descobreixin els nostres oients quan llegeixin el final del conte.
D'acord? L'autora d'aquest relat, la Susanna Isern, és filla de la Seu d'Urgell i molts dels seus contes són protagonitzats per animalons i transcorren al bosc o a la natura, com aquest que tenim de La millor sopa del món, i el darrer que ha publicat ara el 2024, l'any passat, que es titula també Algo pasa en la casa del lobo. També els protagonistes, els animals, i dins de l'escenari del bosc, una altra vegada. Exacte. Amb aquest darrer ha guanyat el premi de l'àlbum internacional de l'àlbum il·lustrat de la ciutat de Fuengirola. La Susana és psicòloga de formació i és professora universitària i és autora de gairebé un centenar d'àlbums il·lustrats, traduïts a 30 idiomes. I ha guanyat premis tant a nivell europeu com als Estats Units. Té també un llibre per a adults, un assaig publicat el 2021, que es diu Mapa per educar nens feliços, de l'editorial Vergara. És, per tant, una autora experta en l'àmbit de la psicologia infantil i que sap vehicular molt bé els valors i les emocions que vol transmetre a través dels seus relats. Pel que fa a l'autora de les il·lustracions, la Mar Ferrero, ella va néixer i estudiar Belles Arts a Madrid i es dedica professionalment a la il·lustració des de fa molts anys i ha treballat per les editores més importants del país, de l'Estat, i ha publicat també alguns contes propis, com Lo mejor del mundo. Tot va del millor, ja ho veus, de l'editorial Pearson. La Mar, la il·lustradora, és també una enamorada de la natura i en aquest àlbum ens obsequiem unes il·lustracions molt detallistes, molt boniques, fetes amb llapis de color. És que és entranyable, la veritat. A mi aquesta tècnica del llapis del color m'encanta pels àlbums infantils perquè, primer, ofereix molta textura i detall. Fixa't aquí en els punts del jersei, en els pèls dels animals, aquí el toixó, el porc senglar. Dona aquest grau de detall i també de calidesa en els personatges. I a part ens connecta molt amb la infantesa. Tots hem pintat amb els colors i és una tècnica que m'agrada i que trobo que això, que fa els personatges molt càlids i molt entranyables. A part d'això, la Mar trobo que aporta uns detalls fantàstics que enriqueixen molt el llibre. Per exemple, fixa't en aquesta, això em va agradar molt, aquesta perspectiva de la portada, de tots els animalons mirant l'olla. Aquesta m'encanta. I llavors, aquí a les guardes hi ha aquest bosc amb tons blaus i blancs, que ja ens endinsa en un dia fred d'hivern, i la següent pàgina, fixa't totes aquestes sabatetes, una al costat de l'altra de diferents mides i materials, que ja estan al rebedor d'una casa, en principi, no? Així que fixa't quantes coses ja ens anuncia abans de que comenci el relat sobre el que passarà aquí en el text. I això, aquests detalls a mi m'encanten i m'emocionen, que quan els veig penso, aquest llibre ja no em pot decepcionar. I tant, i tant. Jo crec que en aquests moments els oients deuen estar pensant... De què parla? Però jo no ho veig, no ho estic veient, tot i que, Montse, ho descrius superbé. Però els hi fem agafar ganes de veure aquestes il·lustracions tan boniques. Llavors, recordeu que la secció amb la Montse Torrents disposa d'uns vídeos a YouTube on, a l'hora que ens veureu a les dues parlant i, ara el que estem fent, a més, hi han intercalades les imatges dels llibres conforme tu vas passant d'ell. El nostre canal de YouTube de Llegir Moca. Doncs fixa't també un altre detall, que no sé de qui va ser la idea, si de la Mar o de la Susana, però la cabana em sembla genial. O sigui, la cabana té les parets de vidre. És com una mena d'invernacle. I això encara accentua més aquesta idea de la calidesa d'aquesta cabana, en contrast amb la fredor i aquest clima tan inhòspit de fora. Exacte. I fixa també el joc aquí. Si t'hi fixes bé,
pots endevinar ja els personatges que també es van aproximant aquí i que trucaran properament a la porta de la cabana. Que van fent camí. Per últim, ja saps que a mi m'agrada contextualitzar les coses. Sí. I no vull deixar de comentar el rerefons de faula i de relat popular que hi ha en aquesta història. Tant en la seva estructura repetitiva i acumulativa, amb aquests personatges que van arribant un darrere l'altre, van trucant a la porta, van aportant un ingredient, també amb el fet de que siguin 12 comensals, els que s'asseuen al voltant de la taula, que això en la nostra cultura doncs, tampoc no és un fet casual, també pot tenir un sentit. I, sobretot, aquesta història de la olla on tots hi van afegint, que sorgeix d'un relat popular que se situa a terres de Portugal, no sé si el coneixes, que es diu La sopa de pedra. De pedra? La sopa de pedra. Això va sorgir, expliquen, d'uns viatgers que van arribar a un poble de l'interior de Portugal i duien una olla que van omplir d'aigua i van posar-hi una pedra i la van començar a fer bullir allà al mig de la plaça. Anava arribant gent atreta per aquests estranys i per tot això que estaven fent i els hi preguntaven que què feien. I ells explicaven que estaven fent una sopa que ells coneixien, la recepta, que era molt deliciosa. El que ocorria és que els hi faltava alguns ingredients. Llavors, a mesura que arribava la gent, a cadascú li demanava un d'aquests ingredients que faltaven per fer aquesta escudella. La gent s'hi va anar tensant, cadascú va portar el que li demanaven i al final de tot això va sortir una escudella deliciosa que tots van compartir. Allà a Terres de Portugal, a molts llocs, serveixen aquest plat de la sopa de pedra en homenatge a aquesta faula popular, que de fet no és exclusiva de la península, perquè als països escandinaus també n'hi ha una molt semblant, però en comptes de pedra eren uns claus d'olor el que posaven aquests viatgers a dins de l'olla. Però, en tot cas, és aquesta llegenda popular que aquí es veu recollida en aquest relat de la Susana i de la Mar. Quantes coses saps, Montse? Bé, perquè vas tibant d'un fil, d'un altre i d'un altre i van sortint les coses. Què et sembla, Pilar, doncs, aquesta proposta? Em sembla preciós. I, no sé, què ho farà que aquestes il·lustracions amb animals humanitzats... Sí, així antropomòrfics, ens generen tanta tendresa, també, no? És així, I en els nens hi connecten de seguida, amb aquests animalons. Fixa't la tortuga aquí, que entranyable, amb les seves ulleretes i el seu davantal, és que està ideal. Sí. I, bueno, a veure, és un claríssim exemple de treballar de manera col·laborativa, no? Bueno, treballar, vull dir, buscar un objectiu en què tots hi poden posar alguna coseta. En aquest sentit és un molt bon àlbum per treballar el tema de la diversitat, de compartir des de la diferència, d'integració, sobretot això de la generositat i del plaer de compartir, no? Un dels plaers més grans d'aquesta vida. Fixa't aquí la perspectiva que fa la Mar amb la tortuga de cap de taula, que no surt, però tots clarament veiem tots els personatges, només falta la tortuga. A més, és com si algú els estigués retratant, no? És com una fotografia de la perspectiva, Sí, vull dir, com si aquí hi hagués la càmera i ells estan mirant l'objectiu, però... Sí, hi ha idees molt bones d'il·lustració i de perspectiva. Clar, és que això la canalla hi disfrutarà amb aquests àlbums, però els adults també hi podem trobar moltes coses per treballar amb la canalla, però també pel gaudi propi nostre d'estar mirant unes imatges que ens suggereixen moltes coses. Clar, i que traslladen als temps d'infància i de moltes... Fixa't aquí aquest detallet de quan estan recollint. Clar, fixa't que la Mar introdueix moltes escenes que realment no hi són en el relat, com aquest
escena d'aquí rentant tots plats, no? I tots col·laborant i ajudant del més gran al més petit. Però ja és això de l'àlbum il·lustrat, no? Exacte, sí, i que ja va en consonància amb tota aquesta idea de compartir entre tots, ho fem tot millor. Això que deies de la casa que té les parets transparents, ara veig aquest detall, no? Que es veu la casa des de fora, és de nit, la llum encès, el llum encès, i els personatges tots tenen un color vermell, no? La calidesa que emana d'ells. Allà hi ha un caliu, no? Clar, és això, no? El que es transmet amb els colors, amb aquest contrast, i que realment són autors, tant la il·lustradora com la Susana, l'autora del RAT, molt hàbils a l'hora de saber transmetre tot això. Veig que ja vas afinant molt la vista amb els detalls, Pilar? Després de tants programes. De tantes seccions, no? Perfecte, d'això es tracta, d'això es tracta. Bueno, pels que esteu interessats en àlbums il·lustrats, avui ho mirava i hi ha més d'una dotzena de vídeos en el canal de YouTube. Sí, tants n'hem fet, fixa't. Sí. I realment dius, quina varietat, no? També em recordava una mica, per això dels animalons antropomòrfics, animalons humanitzats. És això mateix. Em recorda un àlbum il·lustrat que ens vas portar d'una anglesa, una senyora ja de... La Beatrix Potter. Però... Els dibuixos són diferents, no? Sí, són diferents, perquè ella feia animals reals. Ella respectava molt les proporcions. Sí que els vestia. Ens ho vas fer notar, això és veritat. Sí que els vestia, però les cares eren de conill. La guineu era guineu. Sí. Però sí, és aquest estil així entranyable dels animalons que són escenes humanes, no?, per dir-ho així, amb abrics, amb dinars, amb llitets, amb tot el que cal. Fantàstic. Doncs aquesta és la proposta d'aquest programa i esperem que els nostres oients els engresqui tant com a nosaltres. Esperem que sí, una bona idea. Els que escolteu el programa abans de Sant Jordi, que això està a les portes de Sant Jordi, doncs mira, aquí tenim una idea. I si l'escolteu després, doncs mai és tard per comprar un llibre, mai és tard per anar a una biblioteca, buscar el llibre... Exacte, i són temàtiques que mai no passen de moda. Molt bé. Montse, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per la teva participació a la secció i fins una propera que desitjo que sigui ben aviat. Esperem que sí, Pilar. Fins aviat. Vinga. Fins la propera. Adéu-siau. Que quan siguis lluny, una cançó et torni a casa.